instal·lacions a l'aire lliure per aquesta pràctica esportiva lliure de les persones. Que... Bueno, avui hem presentat als regidors d'esports i a baldes i baldeses de Mallorca aquesta convocatòria de subvencions o de foment de l'activitat física a l'aire lliure, que consistirà en dedicar 5,2 milions d'euros a que els municipis de Mallorca puguin reforçar les seves instal·lacions esportives a l'aire lliure amb unes diferents modalitats de calistènia, pistes esportives, parcs infantils, etc. De forma que, com dèiem, puguin fomentar, promoure l'activitat física i saludable a l'aire lliure en els seus municipis i que, com molt bé deies, Valda de Marratxí, això ajuda moltíssim a que tota edat, de tota la població de tota edat dels municipis puguin practicar aquestes activitats. És una convocatòria especial que fem, on el Consell s'encarregarà de subministrar i instal·lar aquestes instal·lacions, de manera que el municipi només ha de sol·licitar allò que li interessa, el mòdul que li interessa, però que després serà el Consell qui farà tota la feina, o sigui, posa recursos i posa tota la feina, diguem, tota la instal·lació i la execució per a fi de que facilitar també la tasca en els municipis. Per tant, bueno, crec que contribueix aquesta convocatòria és que ja han fet anteriorment, en total d'un 27 milions d'euros dedicat a millorar les instal·lacions esportives dels municipis, a part de tot el que fem des de l'esport base, de millorar tot el que és, o tota la inversió que fem i tota l'activitat que fem en relació a millorar l'esport de totes les edats, a tot Mallorca, que crec que és una de les tasques importants que fa el Consell de Mallorca i que jo vull posar en valor i aprofito per agrair la feina que fa el departament i la direcció insular d'esports amb aquest tema.